ens explicarà una mica com és que ha sortit... En Tomàs Elias ha estat al capdavant de l'organització d'esdeveniments com els Tres Tombs i la Cavalcada de Reis. Com a responsable de l'Associació Cavallista de Cardedeu, durant molts anys va promoure la recuperació de la tradició de beneir els animals. Aquesta festa ve de molt antiga, de molts anys ja, perquè jo recordo, doncs jo vaig començar a participar en aquesta festa que jo tenia 5 anys, en tinc 60. A 5 anys ja vaig començar sortint muntant un burret. I, per sort, no crec que ni per malaltia hagi fallat mai cap any. I fins que no es van monitoritzar les carrosses, els cavalls també van ser els que conduïen a Ses Majestats fins a l'Ajuntament el dia de Reis. Van baixar de les seves carrosses reials i van ser rebuts per tots els nens de Cardedeu. Però sobretot si per alguna cosa ha destacat en Tomàs Elias ha estat per la recuperació de la Fira de Sant Isidre. El 1984 se'n va fer la primera edició després d'anys d'interrupció i en què ja comptava amb expositors de sectors com el de la indústria, el comerç, la restauració i les entitats. I estem molt agraïts i satisfets en el poble de Cardedeu per haver participat amb la seva presència tan numerosa en aquesta fira. I esperem que cada any sigui més, i agraeixin i donen aquesta importància, i que degut a això doncs nosaltres no repararem amb esforços per cada dia o cada any millorar més la fira. Tomàs Elias ha format part de la comissió de la Fira de Sant Isidre, l'òrgan sobirà de decisió i execució pel que fa a l'organització firal. Porque ha hecho esto no fuera estado todo no se cogería. Estem molt agraïts i satisfets en el poble de